Parlem ara de la psicologia de l'aprenentatge i la memòria. La psicologia actual es defineix fonamentalment com la ciència de la conducta o comportament animal i humà. La conducta és allò que els organismes fan i és clar que tot allò que fan no és producte d'un aprenentatge. La conducta apresa no és l'única conducta que exhibeixen variats organismes, encara que sigui considerada pels psicòlegs com la conducta per excel·lència. I l'aprenentatge com a procés d'adquisició de comportaments més important. D'altra banda, la memòria és la facultat de conservar, és a dir, fixar, retenir o emmagatzemar, i evocar allò que hem après. Ens acompanya l'Ignacio Morgada, ell és catedràtic de Psicologia de la UAP, investigador, un honor per nosaltres tenir-lo aquí. Hola, Ignacio. Hola, Júlia. Com aprenem, com adquirim els comportaments? Canviant el nostre cervell. El cervell canvia contínuament quan aprenem. No únicament quan aprenem, quan tenim qualsevol tipus d'experiència, tot està canviant en el cervell. Aquesta nit no sortirem d'aquí ningú de los que estem amb el mateix cervell que teníem quan hem entrat en aquest estudi, no? Canvien coses en el cervell i canvien sobretot quan aprenem. És l'única manera d'aprendre, canviar el cervell. La memòria són els canvis que es produeixen en el cervell quan aprenem. I el record consisteix en tornar a activar aquests canvis cerebrals que s'han produït a l'aprendre per tornar a evocar la memòria. Què li passa al cervell quan estem aprenent? Doncs li passen coses semblant al que li passa a les plantes en primavera. Les plantes en primavera comencen a tenir brots, petits brots. Són petits, són moltes vegades invisibles, però hi són. I en el cervell passa el mateix. En el cervell les neurones emeten brots, quan aprenem, que serveixen per connectar-se unes neurones amb les altres. I interconnexions de moltes neurones, de vegades milers de neurones entre elles, formen circuits nerviosos que són la clau de l'aprenentatge, que són la forma que té el cervell d'emmagatzemar la informació que constitueix les memòries. I llavors, donat que hi ha moltes tasques automatitzades, podem dir que el nostre cervell ens controla? Doncs sí, clar, perquè la gran majoria de totes les activitats motores i mentals que fem diàriament són hàbits, i els hàbits són tasques solidificades d'alguna manera en la informació que tenim en el cervell. I, per tant, en aquest sentit, estem controlats per la nostra pròpia experiència prèvia que ha solidificat aquests canvis en el cervell que fan que ens comportem de maneres habituals contínuament. Llavors no som lliures en la presa de decisions? Això és relatiu, perquè els hàbits també els podem modificar. Tenim una manera determinada de comportar-nos, per exemple, el caminar, el nedar, l'escriure, el fer moltes coses que fem diàriament. Però si ens esforcem de fer-les d'una altra manera, perquè ja no convé fer-les com les fèiem abans, doncs canviem. Canvia el cervell, canvien les neurones. Llavors no som esclaus tampoc dels nostres hàbits. Òbviament, els hàbits imposen molt la manera de ser, de comportar-nos. Són molt forts i de vegades tampoc fem res per canviar-los. Som com som i ja aquestes maneres de comportar-nos formen part de la nostra personalitat, no tenim intenció de canviar-les. Però quan alguna cosa ens perjudica, per exemple, si tu tens una manera de parlar habitual, que tu quan t'escoltes sents que no és agradable, que té algun defecte o alguna cosa, però és la teva inèrcia per la manera que tu has adquirit de parlar, doncs intenta modificar-la i a base d'insistir, doncs el cervell canvia, perquè el cervell és plàstic. El cervell té una gran capacitat de modificar-se en base a l'experiència. I això és la clau de que poguéssim aprendre. Això és la clau de l'aprenentatge. Si el cervell fos un òrgan rígid, no tindríem la capacitat d'aprendre que tenim. Però el cervell es modifica contínuament i en aquestes modificacions radica l'experiència, radiquen les memòries i radica la nostra capacitat d'emmagatzemar informació.